El més important per retornar l'esperança i la confiança de l'independentisme del carrer és que en aquest Parlament que tinc aquí darrere hi entrin cares noves que no juguin amb la idea de la independència de Catalunya per recollir 4 vots i que tinguin en la idea de la llibertat de la pàtria i de catalanitzar Catalunya al nord de la seva política. Perquè sense això anem directes a la ruïna espiritual i econòmica. I aquests nous protagonistes de la política catalana hauran de sacsejar l'escenari polític i aquest Parlament i treure l'independentisme de la situació de postració i de derrota en el qual es troba fins ara. Aquestes cares han de venir de fora de l'independentisme oficial. Aquestes cares noves han de ser conscients que s'han d'encarar sense manies els diputats fatxendes i amb l'aire del colonitzador que representen Ciutadans, PP, PSOE i els de Vox que vindran. Han de ser diputats que representin a la Catalunya vencedora que no es deixa trepitjar pel primer espanyol que passa. Aquests nous representants és el més urgent que necessita Catalunya, molt més que noves infraestructures o nous pressupostos. Ells són la veritable necessitat de la nació. I els que us sentiu cridats per aquesta responsabilitat, teniu ara l'oportunitat d'esdevenir els artífex d'aquesta victòria. I la manera és podent-vos apuntar a les eleccions primàries de Força Catalunya per confeccionar la nostra candidatura que ha de poder entrar en les pròximes eleccions a dins aquest Parlament. Repeteixo, vosaltres sou els artífex de la victòria. Escriviu-nos.